Hola, ¿saps què passa el 4 d'octubre? És un dia molt especial. Animar la gent se volen vindre. Anem-hi. Hola. Com va tot? Molt bé. Molt bé? Una cosa, que teniu pensat fer alguna cosa el dia 4 d'octubre? 4 d'octubre, una mica lluny encara. És lluny, doncs no us ho podeu perdre. Perquè nosaltres anem a passar un dia fantàstic a PortAventura. Ah, que I us invito a vindre. Ens ho apuntarem. Molt bé. Molt bé, gràcies. Gràcies. Bona tarda. Teniu alguna cosa a fer el dia 4 d'octubre? Treballar. I tu? També hem de treballar. Tots treballeu, tots? Pues jo si no me'n vaig a escalar, Doncs jo no... Bueno, jo ho entenc, que tingueu feina, jo ho entenc. Però que sapigueu que el dia 4 d'octubre anem a PortAventura. Vale? Us invito a venir. molt bé, moltes gràcies. Vale? Merci. Que vagi molt bé. Gràcies. Hola, què fas el dia 4 d'octubre? Bueno, pasarla en familia, divertirme, sobre todo con mi niña pequeña que disfruta un poco. Muy bien, eso está muy bien porque es muy importante. Pero yo te quiero invitar a PortAventura. Porque estaremos allí disfrutando de un día maravilloso y espectacular. Y te animo a venir. Molt bé, pues para allá iré, a pasarla bien con mi niña Ok. y apoyarlos. Hola, bones. Què fareu el dia 4 d'octubre? Pues mira, el 4 d'octubre tenim visita médica. Ah, molt bé. I tu? I jo no tinc res a fer. Res a fer? Doncs mira, que sapigueu que nosaltres estarem a PortAventura passant un dia fantàstic amb les atraccions, pujarem a moltes atraccions i serà fantàstic. I us invito a venir. Ah, doncs molt bé. Sí? Teniu ganes? No faltarem, no faltarem. No faltarem. Gràcies. Allí estarem amb vosaltres Molt bé. a donar suport i el que convingui. Exacte. Que sapigueu que el dia 4 d'octubre estarem a PortAventura. I tu, que vols vindre, te convido. Us esperem amb molta il·lusió. Que vagi molt bé.